El dia 10 de juny, emmarcat en la trobada del viu Can Batllori, el que farem és un àpat d'aprofitament que es fa amb aliments recuperats. I aliments recuperats són aliments que han quedat per algun motiu fora del circuit comercial. Recollirem fruita, verdura i pa. El pa serà el pa recollit en els forns de pa a l'hora de tancar el dia abans. La fruita i la verdura la recollirem de comerços d'aquí de Viladecans i els hi demanarem que ens guardin tot aquell producte que ells van retirant. I després també recuperarem aliments al camp, via espigolada rural. Pots participar apuntant-te com a voluntari a través d'un formulari que es compartirà a les xarxes, etc., el butlletí de l'Ajuntament. Hi haurà diferents torns per participar o també et pots apuntar com a comensal, per què no?